Palmes, Palmons i Rams de Lloret o Oliveres van tornar al salt passat 25 de març a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per celebrar el diumenge de Rams. En el cristianisme, el dia de Rams recorda l'entrada de Jesucrist amunt d'un ruc a Jerusalem amb els seus deixebles durant la Pasqua jueva. Segons l'Evangeli, Jesús va ser rebut amb alegria per la gent de Jerusalem, que van alçar palmes i branques de Lloret i d'Olivera per donar-li la benvinguda. I això és el que es commemora cada any a les esglésies. En el cas de Vandellòs, els veïns que van participar d'aquesta celebració es van trobar a 2:15 a la plaça davant del carrer Major, on el mossèn Jordi Salvador va fer l'acte de benedicció de les palmes i fulles d'Olivera i Lloret. Tot seguit van anar cap a l'església de Sant Andreu, on es va oficiar la missa. També a Vandellòs i després de la missa es va dur a terme el tradicional refresc de mans unides. A l'Hospitalet, la benedicció dels Rams va tenir lloc a la 1 i es va dur a terme a la plaça de l'Església, on es van aplegar un gran nombre de gent. Tot seguit, mossèn Jordi Salvador va oficiar la missa de Rams. A la mateixa plaça de l'Església, les voluntàries de Càritas de l'Hospitalet van estar venent rams de Lloret per recollir diners i destinar-los a la compra d'aliments, ja que l'ONG té moltes famílies a les que facilita menjar per diferents circumstàncies. Aquesta iniciativa ja fa molts anys que es du a terme i cada any té molt bona acollida.